Benvinguts a la Sea Otter, ens en anem ja cap al festival. Ahir vam estar-hi una bona estona amb el José María López i avui ens en tornem a passar el dia a gravar tot el que puguem de contingut i a conèixer les novetats. No m'enrotllo més, que no em voleu veure a mi, voleu veure el festival. Vamos! Arribem a l'entrada. Ja estem dins, aquí tenim l'estand de Shimano. No, ja estamos dentro de ella. Sap molt greu, però em segueixo quedant amb el RAM. Tot i que diuen que amb carretera millor Shimano i amb BTT millor RAM. Color espectacular. Aero Road. No, espereu, perquè la cosa no acaba aquí. O sigui, no tenen només bicis, sinó que tenen una pedazo furgo Mercedes. Mireu això. Ahir tenien la bici just a dalt, però avui ja no, Allà dalt. I tenen per posar una bici, o sigui, has d'escalar per agafar la bici, saps? Ara és l'hora més fluixa, o sigui, ara en teoria no hi ha gent, vale? 13, 14, 15, 6, 6. Literalment, a la tarda no es pot passar per aquí, o sigui, érem divendres ahir a la tarda i això estava a rebentar. Avui almenys, ara de moment està més tranquil i suposo que que vagin passant hores s'anirà omplint que flipes al festival. Mireu qui tenim per aquí. Bon dia. Bon dia, tio. Com estem? Muy bien. ¿Y la bici qué? La veritat és que tinc moltes ganes de provar una cabra, Ha de ser brutal quan embales aquesta bèstia per la carretera. Sí, en plan, anar fàcilment a 40-50, tio, ha de ser una passada. Si mireu lo gran que és la fira, vale? Aquí dalt és on hi ha tots els camions. Cap aquí. I no només això, sinó que baixes per aquí baix. Tot això segueixen sent paradetes. I tot allò d'allà? Moltes més paradetes. Això és gegant. Entrem a la zona de relíquies. Mireu tot això d'aquí. Mireu això, quina Megamo, o sigui, però és que és molt bèstia, és la Megamo més vella que he vist mai. I ara ens en anem a buscar el dorsal aquí. Però primer hem d'anar a mirar a veure quin número sortim demà. Aquí estem, Sergi Mas, dorsal 205. Bones. El 205? Qui diu que només es va en bici? A l'estiu. Mireu això. Estic segur que ha de ser superdivertit, això. Han devuelto bici si no hay nadie. Paradetes a mansalva, Mireu. Tot això d'aquí està plegat. Més paradetes. I aquest any hi ha l'estand del Decathlon, que la veritat és el primer any que ho veig. Aquí tenim el circuit de BTT, aquí hi ha la sortida i l'arribada. La veritat és que no descarto arribar a fer una Scott Marathon, Catalunya Bike Race, alguna d'aquestes que la veritat en tinc ganes. Si mai aconsegueixo una BTT, entrenaria i em faria alguna perquè és una que m'agradaria molt. Aquí hi ha els peques corrent. Un muntó de paradetes, Mireu tot això. L'any passat aquí no n'hi havia tantes, per això. Aquí tenim un pump track que la veritat jo no hi puc entrar perquè ja sóc gran, però a Andorra n'hi ha alguns i m'encanten els pump tracks, o sigui, mireu. Evidentment estan molt millor els que estan fets amb quitrà, però bueno, per als peques i això, perquè ho provin, no està malament, Però bueno, si voleu algun vídeo d'algun pump track, en tinc algun de localitzat a prop de casa meva i podem fer algun vídeo. Ens hem trobat l'Òscar, no sé si el coneixereu. Hola, Euskitimers! Ah, no, que aquest és el canal seu, d'en Sergi. Amb el camarot aquest, Què, per aquí? Bueno, fent tomet, algunes entrevistes i sobretot veure les novetats de les bicicletes, que aquí és el paraís de tota la gent que ens agrada les bicis. Uau, flipem. Girona, capital ciclista, Ojo amb l'Òscar, és famós. Òscar, tio, que paren per aquí, tio. Sóc un palangana, tio. Me cago en la puta, estic rodejat de youtubers, tio. Tio, Roger, deixa de dir paraulotes que això ho miren nens. Perdó. Els papes se senten al menjador. Per mi, de les bicis amb la millor pintura de tot el festival, mireu. La Megamo Track.
Mireu, el blau aquest, combinat amb el vermell aquest crema, i el blanc aquí baix. Guapíssim, eh? Jo crec que això es pot considerar moto ja, Sí, lo divertit que ha de ser això per anar per la muntanya, tio. Mireu quines rodes, tio. Si mireu el mòbil, us feu una idea. Super amples, Una bogeria de bici. Carlos Verona i Valverde, Cuidao. Hi ha molts vatios aquí. Vale, vamos, rápido. Sí, tanta tontería. Pero va a ser muy rápido. You have to put it really tight, so it has to be completely closed. Vale. Ajustado y like this. Oh, if I can make a video. Sure, yes. Oh, okay, thanks. Venga, vale. Yeah, very good. Vamos a probarlo. ¿Te va a explotar? Si la mochila detecta un cambio muy brusco en esa posición, interpreta que estamos ante una caída y automáticamente la va a disparar. Pasan solo 0,2 segundos. ¿Está rojo? Yeah. José, ¿estás preparado? Estoy. Venga, hacemos la cuenta atrás. 3, 2, 1... Mira la meta, puede salir. Escúchame, esto no puede quedar así. Te ha reventado. Te ha reventado. Graba, aunque me mate aquí. Graba. Estoy temblando todavía de la imagen. Cambiar el sistema en el buje para reemplazar la funcionalidad de, ¿cómo se dice? El rayo del plato. El rayo es normal, es RAM. Es el momento, Pero qué sensaciones te da eso. Muy bestia, que cambia el momento. O sea, más fiable que el plato, te diría. Vaya locura. Eso en carretera revolucionaría. Ya vendrá, ya. Comença a ploure. Bueno, doncs dissabte a la nit s'acaba la Ceuter per avui, han tancat xiringuito a les 7:30. Doncs ara toca preparar la bici per demà, la cicloturista, 114 quilòmetres al final, i anem a posar el dorsal, ara anem a sopar i tot, i anem doncs a dormir. Ara ve l'hora dels mòbils, L'hora mòbil. Ah, està bé. No estaràs gravant? Clar que sí. Tens alguna a dir? Mira que ha posat la teva filla. Bona nit, Sergi. Bona nit. Vés-te'n a dormir, que demà tens d'anar a treballar al dematí. No, a treballar no, a córrer en bici. Que tens d'arribar el primer. El primer, Si no, no tens dinar. També que ve sense dinar. Això. Bona nit. Una mica de gravel per començar el dia. I ara ens anem cap a la sortida, Dorsal 205, avui? Bon dia. Arribem a la sortida. Els primers i les primeres ciclistes han arribat. Veiem que aquí tenim històric del ciclisme a prop. El recorregut llarg i mitjà d'aquesta Ciclo Brava 2023
Chioter by Orbea. Doncs ja tenim en marxa el primer i el segon